M'agradaria un poc intentar sintetitzar dos o tres idees de les que han sortit. Justament s'està parlant molt de la cultura de proximitat i jo crec que és molt important tindre això en compte, però també penso que n'hi ha que combinar aquesta cultura de proximitat en la necessitat que tenim, diguem, de fer que la cultura circule, o sigui, transmitir la cultura. La cultura, si no la vertebrem al màxim per mitjà dels canals que tinguem de difusió, combinant els espais físics també en el món, diguem, digital, diguem que només faríem o cobriríem una part de l'espai. Jo crec que és que s'ha parlat d'alguna manera de les històries que estan al voltant d'internet i del món digital, de saber si realment estem utilitzant-lo com podem o no. I jo crec que per no diguem, dilatar moltes coses, posaria en valor la història de combinar la cultura de proximitat, els espais, els llocs, les sales, els circuits, tot allò que podem gaudir presencialment, però també combinar-ho en la part, diguem, virtual que ens atorga este mitjà que estem ara gaudint d'ell. Això seria una de les qüestions que volia ressaltar. L'altra, posar èmfasi en algo que s'ha dit sobre la cooperació o la forma de treballar entre les institucions i la part privada. Diguem, els professionals que són els que creen la cultura i que són els que nodreixen, diguem, de continguts a la cultura. Jo crec que, a banda d'això, també és molt important, s'ha parlat d'on anem, de què volem. Pense que és fonamental saber on es va, però també és molt important conjuntar. N'hi ha diversos nivells en les institucions, sobretot aquí al País Valencià, i sembla que no n'hi ha una unitat d'acció. Jo crec que és molt important tindre clar que això és necessari que ocorrís. He dit les dues coses que pense que realment són interessants. Conjugar intel·ligentment presència i virtualitat, aglutinar un camí en una dosi d'unitat d'acció important i això fer-ho, diguem, conjuntament en institucions culturals, en creadors, però també les institucions que diguem que es posen d'acord.